Cunyadisme il·lustrat, amb Guillem Burballa i Isaac Bifet. Bon dia, amics i amigues. Una del migdia, 7 de juny del 2020. Un dia com avui naixia Paul Gauguin, Liam Neeson i Carmen Calvo. I un dia com avui morien el poeta Hölderlin i les dues primeres víctimes del conflicte d'ETA, José Pardines, guàrdia civil, i Xavi Echevarrieta, el primer membre d'ETA mort. Un dia com avui, el 1640, hi tenia lloc el Corpus de Sang, principi de la Guerra dels Segadors, i Noruega es separava de Suècia el 1905. Feliç sant als Roberts i els Peres màrtirs. Això és Cunyadisme il·lustrat. Anem amb el temps. Cel ennuvolat i possibilitat de pluja a tot el país. Demà es començaran a obrir clarianes i a Lleida no hi hauria de ploure fins el divendres. Mínima d'avui 2 graus a Certascant, màxima 26. Lleida capital. Bon dia, Isaac. Què tal? Com prova el dia? Bé, Guillem, força bé, la veritat. Molt bé. Alguna novetat per Lleida, fase 2? Fase 2? No, encara no. No. Fase 1 sembla ser que demà hi ha fase 2 i que la fase 2 durarà una setmana per igualar totes les fases a tot el territori, cosa vale. que cadascú faci el seu judici. Sí. Bueno, de d'on venim i on anem. No vull fer cap comentari al respecte. Vale. Després dic que segueixo pensant el mateix que pensava la setmana passada, que la gent s'ho està prenent molt en sèrio, lo d'anar a la terrassa, perquè ahir, per exemple, es va ficar diluvià. O sigui, jo sé que tu no creus en el canvi climàtic, Guillem, però... Bueno, vale. Deixem el tema, que tampoc ara aquí... Les tormentes que estan fotent són pròpies de l'agost. Doncs ahir es va fotre diluvià i la gent, que això no ho havia vist mai encara a Lleida, va obrir un paraigües i va seguir bevent la seva cervesa amb un paraigües. O sigui, algo espectacular. Sembla que fos Oslo o... Perdona, però... A veure, què diu la dita? Hasta el 40 de mayo no te quites el sayo. Quin dia estem? Dia 7, encara no estem al 40 de mayo. És veritat. Però aquí canvi climàtic ni hòsties amb vinagre, és a dir... És que ho diu la dita popular. Refrán espanyol, no? Sí, bueno, depèn de com caigui. D'acord. I tu com estàs per aquí? Ara que tenim un corresponsal a Toulouse... Bé, no diríem allò de calma tensa, és a dir, aquí hi ha calma, no és tensa. Aquí... Ja ho he dit la setmana passada, ho confirmo, no es veu ni una màscara pel carrer, ni una mascareta. O sigui, dormint o geient a la palla, que vol dir ignorar. Ignorar o que la gent... No ho sé, jo tinc una sensació al carrer que tot és normal, és a dir, que no ha canviat absolutament res respecte abans del confinament, però absolutament res, o sigui, abans del coronavirus, perdó. Són francesos. I llavors... És un altre tarannà. Els cambrers sí que fem servir la mascareta dins del restaurant, doncs és una merda, treballar amb mascareta, i jo tinc la teoria que lo de la mascareta s'acabarà aviat. És a dir, aviat diran que ja no fa falta, perquè ara passa una cosa molt estúpida, que és que el client que entra al restaurant, òbviament quan està menjant assegut a taula, no cal que porti la mascareta, però quan entre... Guillem, una cosa, perquè deixem dir als espectadors que a França la gent pot estar dins, no? Correcte, sí, tens raó, que ho aclarim-ho. A França el restaurant ja es pot estar dins. L'única condició és que hi ha d'haver 1 metre entre taula i taula, que al meu restaurant, per cert, se respecte d'una forma molt laxa, és a dir, directament hi ha taules que estan a menys d'1 metre, perquè el jefe és així i no vol cedir espai, i ja està, i apura al màxim, fa una mica el que es coneix com el ratilla. I llavors el que t'estic dient és que la persona que entra al restaurant s'ha de ficar la mascareta simplement per anar a la taula. És a dir, ell ve del carrer sense mascareta, arriba a la porta i nosaltres li hem de dir, perdona, t'has de ficar mascareta, se fica la mascareta, fa 10 passos, arriba a la taula i se la treu. Que cadascú faci el seu judici.
que cadascú tal. Després s'han de ficar la mascareta també per anar al lavabo, per exemple. I nosaltres hem de netejar el lavabo cada mitja hora, l'hem de desinfectar cada mitja hora. I la gent, per exemple, sap que ha de porta mascareta, la gent. Sí, la gent en general porta, sí que si no en porten, nosaltres en donem, que també és una cosa que me sembla també increïble que algú encara no porti una mascareta al bolso o a la motxilla, però bueno, en fi, també cadascú ja és prou grandet. I res, t'anava a comentar, sí que t'anava a comentar unes quantes coses del restaurant, fora coronavirus, que són aquest fenomen dels francesos, que tu que coneixes bé França saps, que és el fenomen de l'aperitiu, de l'aperò. Sí, que aviam, jo... Sí. L'aperitiu no són una barreja i unes olives. Vale. Seria una beguda abans de dinar, vale? Però una beguda que no té res a veure amb el nostre concepte, és a dir, no és un vermut, ni és ni tan sols una cervesa. És més aviat, a veure, una cervesa sí que pot ser, però és més aviat i el que jo veig que la gent se demana més és coses dolces, és a dir, hi ha molt sirop, vale? Que és una cosa que jo em fa mania, el sirop, és una cosa que no puc i la gent aquí a França s'ho demana moltíssim. S'ha acabat ja el rotllo del Ricard i del No, Ricard igual, correcte, tal qual. Ricard se'n demanen bastant la gent, que el Ricard és un anís. Jo crec que és del sud, Jo crec que és més del sud demanar-se el Ricard. Pot ser. Dubto a París, la gent... Que el sirop que tu dius és un que es diu Monin, si no m'equivoco. Pot ser, aquest no el tenim nosaltres, aquest no el tenim. Sí que tenim el després, a part del sirop, doncs ja el que fan els francesos, que és el Mónaco, l'americano, el Kir, tot això són els seus aperitius que són de veritat, són coses que estan dolentes, és a dir, estan dolentes, ¿vale? Almenys pel nostre paladar, perquè són molt dolces, I anitzades. I fins i tot mojitos. Jo no sé què em penses tu de fotre't un mojito abans de dinar. Abans de dinar? Sí, abans de dinar i abans de sopar. Jo pensava que era abans de sopar. No, doncs avui, per exemple, avui n'hem despatxat un munt de mojitos. De dinar? Sí. Bueno, però perquè... A veure, jo penso que el francès, que és aportador de moltes coses a la vida quotidiana del ser humà, però a vegades fa coses rares. És a dir, quan li arriben coses de fora, no sap com gestionar-ho. Sí, no sap com, sí. I acaba derivant a que es fotin uns mojitos abans de dinar. Vull dir, si el mojito l'haguessin inventat ells, no ho farien, això. És que ho has dit molt bé, perquè ells, el que han inventat ells, tenen una sèrie de rituals, ¿vale? que jo crec que són la cima de la civilització, és a dir, la forma que ells han arribat a tractar el vi, a tractar el paté, a tractar un pato, a tractar fins i tot l'embotit en alguns llocs... Faisà, per exemple. Sí, és igual, o el món tèxtil, és igual. Qualsevol cosa que ells hagin desenvolupat han arribat després d'anys i anys i anys, a un nivell de complexitat i de ritual que ells respecten molt. Exacte. Però és el que dius tu, tio, és que ho has dit molt bé, perquè les coses que els arriben de fora... Es col·lapsen, no saben què fer, I llavors veuen un mojito i no el saben situar. És una cosa com estranya i llavors pensen que potser pot quedar bé abans de dinar. Sí. I, per exemple, l'altre dia també, pernil, ¿vale? Pernil salat, i compraven del súper, el barato, ¿vale? Això per dinar nosaltres els cambrers, i s'ho fotien com amb una llesca, i s'ho fotien amb tabasco, se menjaven una tomata. Jo això, per exemple, no sé si... Jo de veritat, potser soc ignorant, però jo, menjar-se una tomata com si fos una poma... Jo això ho he vist, I ho he vist en ambients hippies i guayistes. Guayistes, que és un terme que algun dia m'agradaria tocar, també. També el podem... Jo he vist després o abans d'un concert, hi ha qui es menja un plàtan, i determinada persona agafar un tomàquet que l'havia agafat del bufet de l'esmorzar, el que esmorza la gent a centre Europa, és a dir, s'arriba a esmorzar unes coses per escapar-se corrents, Doncs havien agafat un tomàquet i allò arriba a les 7 de la tarda i a queixalades. I ara deixa'm dir una cosa també, doncs si això ho fa una noia carismàtica i atractiva i es menja un tomàquet, doncs és molt especial de veure, la veritat. Ah, que vols dir que ho has vist tu, aquest espectacle? Sí, ho he vist. Ah, vale. Però què vols dir, que és així una mica
Que és sensual, fins i tot, podríem dir. Home, tu t'hi fixes, tio, tu t'hi fixes. Jo penso que sí. Vale. O sigui, no és lo normal. Mai, ho he vist un cop, i ja està, però... Jo és que ho vaig veure fer al cambrer que treballa amb mi, que està com una berra i pues, tampoc molt agradable no era, la veritat, però bueno. I ho vaig veure, després ho van fer diversos, i jo, com que era l'únic que no em menjava una tomata com una poma, i dic, no sé, potser sóc jo el raro. Ostres, Guillem, que ara ha sortit aquí una anècdota brutal, perquè de fet jo crec que quan ho he explicat, alguns que quan ho escoltin diran què està dient aquest, si això li han vist fer amb ell. Jo això ho he fet, me'n recordo que ho he fet en un determinat moment, però en un altre espai, i un moment de penúria, en aquestes hores de la matinada, com a catalitzador de... Bueno, com a suero, diguéssim. Sí, però a veure, que t'ho vas treure de la màniga, perquè... En principi, que t'ho vas treure de la màniga, perquè una tomata és una cosa àcida que en principi no... Te va compensar el pH o què? Sí, però va ser amb tu o no, això, Guillem? No, a mi no... Bueno, no crec. Jo no ho he vist mai, crec, menjar-se una tomata com una poma. I em van mirar molt estrany i vaig ser criticat en aquell moment i vaig ser... És a dir, me van dir, ets un notes. I jo penso, talls la boca i si vols menjar-te una tomata, te la menges. I ja està, perdó per l'agressivitat. Sí, no, tranquil. Jo crec, no sé si estàs d'acord, però jo crec que la raça francesa... Per què? Clar, és que parles de raça... No, sí, hòstia, ara sí, perdoneu. No, la raça francesa ha degenerat bastant. Oh, Déu meu senyor. Sí, els xomis aquests del McDo, McDo és el McDonald's, que van molt a fer el croque monsieur i tal. Sí. I de gasolinera, d'àrea de servei. Allò a la Camarga o Midi Pirineu, no sé què tal, allà a l'àrea. Sí. Passat per Pinyà hi ha un munt d'això. Què estàs dient? Què ha passat abans? No, que dic que és que de veritat, tu agafes el francès de 20 anys d'ara, sembla, és de, no sé, és de Bayona i podria ser de Minneapolis, o sigui... Escolta, tu que has viscut molt temps a Barcelona, si vas al MACBA també aquell espectacle humà... Però allò és una altra història, és una altra història. Allò és una tribu, no és una raça, és una tribu, allò. Ok. Tu estàs parlant de la raça. Jo estic parlant de lo que era un francès que durant molts anys i molts segles ha sigut sempre l'admiració, perquè tu veies un francès i era una cosa moderna, cultivada, una mica xulesca i una mica molesta. Jo no dic de caràcter, que fossin agradables, però que una cosa que deies, hòstia, que et sorprenia, no? Un francès. Tu ara veus un francès de la nostra generació i et quedes igual, és a dir, no t'impressiona. Està el cas extrem, que és l'ultra bohemi, que te mira i te destrossa, diguéssim. Vull dir, gent d'universitat allí, o la gent és d'or i no sé què, allí a París i tal, que vas amb garitos i tu et sents... Com es deia aquella picapiedra? No picapiedra, el dels dibuixos, saps? Un cavernícola o alguna cosa així. Sí, un troglodita. Troglodita, és el Gollum, el cantor d'aquesta gent. Jo penso que el caràcter francès és un caràcter dramàtic, que viu en el drama, és a dir, se recrea en el drama. Què passa? De tant drama, allò ha degenerat, que ha creat xonis a punta pala que van al McDonald's i llavors ultrabohemis, que és una barreja entre bohemi, hippie, que també van amb tatuatge, però podrien anar amb skate, però porten a la butxaca del pantaló un llibre de Rimbaud. Sí, tal qual. Mentre se foten popper, i clar, tu veus això i, hòstia, tu que vens de Lleida te quedes flipant. És a dir, l'outfit seria, jo crec, llibre de Baudelaire, porro, skate, camisa vella, és a dir, roba vella, ulleretes, tatu i una mica d'M, ja tens el pack. Cabell llarg. I cabell llarg també. Sí. I primet i primeta. Ah, sí. Prims, home, clar, prims perquè no mengen. Són tan ultrabohemis que no mengen. Claro. Llegint les flors del mal i tal, i no sé què, saps? Vull dir, però sí. No, curiós. Aquest prototip de gent va al teu restaurant, Guillem? No, clar, aquests no es veuen. També s'ha de dir que els hi queda lluny, és a dir, hi ha una tipologia de client molt transversal, ¿vale? Tenim des de
mi primera cena, ¿vale? De noies de 14 o nois de 14 anys o 15, que per primer cop surten sols sense els pares a sopar. Molt francès que mi primera cena o la primera vegada que vagin al polígon. O sigui, en francès, Sí. a Ricardo Viñes quede a l'extraràdio. A l'Agustí Mestre, que és l'Agustí Mestre. McDonald's, Viena i tal, cine i botigues del Pull&Bear, saps? Vull dir, és que era així. Veus els nens disfrutant allí. O sigui, jo me'n recordo a Montpellier... Perdó, és que per això dic que ha degenerat, perquè tu, el que acabem d'explicar és que podria ser qualsevol... Podria ser el fill del Donald Trump, això, m'entens? És a dir, no... París, Texas. Cap tipus d'elegància. No, zero elegància. I criden molt aquests nens, criden molt, a més, i parlen molt malament el francès. I parlen molt malament el francès, sí senyor. No se'ls entén. És com que a veure qui se l'entén menys, és saber això. Escolta, perdona, és que estic veient un llibre, tio, que es diu Diccionari de locucions i de frases fetes. Puc jugar una cosa amb tu? Te dic tres i a veure si endevines alguna cosa. Vinga. Per ser el llibre, és que l'acabo de trobar, tio, està ple de pols. Joana Raspall i Joan Martí. Collons, si té un carrer a Lleida, res de fa poc, aquesta. Joan Maragall. Ah, no, que diu Joana Raspall. Joana Raspall és l'alcalde d'Areny, ara es diu així. Pues no ho sabia. Per què? Perquè l'alcalde d'Areny devia ser un feixista? Pues perquè és més fatxa que la Mojama i mira, es va quedar així. Vinga, a veure, tenim aquí per la E, amb la E. Embolicar el credo. No en tinc ni idea, què vol dir. Complicar les coses. Vale. Vinga, una altra. Fer canqueta. Fer canqueta. Sí, fer canqueta. Ràpid. Canqueta o cagueta? Canca o canqueta. Ni idea. Fas escaneta, fas cadireta, fas canca, fas escaleta. Vol dir fer esglaó amb el genoll o la cuixa per ajudar algú. És a dir, quan te vols saltar classes de l'institut i vols saltar la vall, per exemple. No sé si és la cosa. L'últim, que hem parlat tant de bars i tot el rotllo, fer beguda. Fer beguda? Fer temps, guanyar temps. Vol dir prendre una beguda. I fer via, aquesta sí, eh? Fer via? Sí. Sí, home, clar, doncs fes-ne via, ves ràpid. Exacte, totalment. És que m'ha agradat, no l'havia vist mai aquest llibre. No, interessant. No, aquesta és fàcil. Hòstia, m'ha agradat molt aquesta. Tenir una durícia al cervell. Que ets més justet. Sí, tenir poc enteniment, sí. Bueno, molt bé, doncs jo em quedo amb una i si vols ja deixem així, me quedo amb qui dia passa any empeny i jo crec que podem acabar així el programa. És a dir, la tertúlia. Sí, que encara queda programa. Sí, encara queda programa. Vinga, fins ara, que anem a la pel·lícula. Vinga, fins ara. Fa 10 anys que es va emetre l'última temporada de Perdidos i avui volem dedicar aquest capítol a tots els seus seguidors i fans. Recordeu el Desmond Hume? Així començava, memorable principi, la segona temporada. Capítol Hombre de Ciencia, Hombre de Fe. Nobody can tell you there's only one song worth singing. They may try and sell you 'cause it hangs them up to see someone like you. But you've gotta make your own kind of music, sing your own special song, make your own kind of music, even if nobody else sings along. You're gonna be nowhere, the loneliest kind of lonely. It may be rough going just to do your thing, the hardest thing to do. But you've gotta make your own kind of
La película. Make your own kind of music, even if nobody else sings along. So if you cannot take my hand, and if you must. Bé, amics, ja estem aquí amb la pel·lícula. Avui tenim una pel·lícula francesa que es diu Conte d'estiu, del 1996, que és del director Eric Romer. Si l'haguéssim de situar dins d'algun gènere, doncs jo diria que les pel·lícules de l'Eric Romer, que en va fer moltíssimes, doncs ja són un gènere en si mateix. I per explicar-ho així una mica ràpid, doncs diríem que són coses que passen a qualsevol persona, és a dir, historietes d'amor, historietes d'amistat, d'infidelitats, de maduresa, del primer amor d'adolescència, de la bellesa, etc etc. Dels estius, del primer pis. No, Isaac? No sé com tu definiries el gènere de l'Eric Romer. Jo definiria com problemes del primer món, gravat i filmat i explicat amb molt de gust, i fa que quan tu acabis de mirar les seves pel·lícules diguis quina poca soltada, però a la vegada acabes mirant-ne una altra. Bé, deixa'm explicar breument la pel·lícula. I en aquest cas doncs, és un noi que va d'estiu a la Bretanya, estiueja a la Bretanya, on en principi és un noi de 20 anys i és on en principi s'ha de trobar amb la seva nòvia. El que passa és que quan arriba allí no la troba i coneix a una altra noia que és cambrera en un restaurant del poble de platja on està. Sí. I a partir d'aquí doncs, coneix altra gent i es van afegint personatges i trames i al final s'acaba embolicant una mica la troca, no?, amb aquest noi que, jo crec que ja ho podem dir ara, Isaac, doncs s'acaba trobant amb la disjuntiva d'haver d'elegir entre tres noies. Aquest noi va allí amb una guitarreta i amb uns pantalons estripats, d'acord? I acaba sent el fucker del poble, per dir-ho vulgarment. Si és un noi que al principi de la pel·lícula potser podries pensar que se'l veu una mica paradet, que no donaries un duro, i al final s'acaben... És matemàtic, cert? Està estudiant matemàtiques. Sí, està estudiant matemàtiques, li agrada la música, és mig compositor, li agrada ser compositor, i les tres noies, que diguem-ne així, ell no sap a qui triar, no són tres qualsevols, tampoc. Palangre. Palangre de qualitat, les tres, llavors. Sí. No sé, què et va semblar la pel·lícula? Impressions o... Doncs és que sempre el que em passa... A mi no em va acabar d'agradar massa. És a dir, la impressió que vaig tenir al final és que era una fantasia tot plegat, però és el que he dit abans, i és que sempre passa amb aquest senyor, és que primer, la forma que té de filmar. No sé amb quin tipus de càmera filma. Romer filma d'una manera les pel·lícules que sembla que siguin dibuixos fets amb pastel. I ja sol aquestes tonalitats de colors fan que sigui molt agradable veure la pel·lícula. Després, que les històries estan molt ben explicades, el muntatge de la pel·lícula està molt ben fet, els talls, les tomes. I llavors també una altra cosa molt important és la visió que té ell de la bellesa femenina. Perdona, i aquí dona tres versions de la bellesa femenina. Perquè les tres noies són bastant diferents, tant físicament com de caràcter, i això li afegeix que la disjuntiva del protagonista no només ha de triar entre qui és la més guapa, sinó que la que li atrau més, no? Són tres noies molt diferents. Que s'han trobat allà al mateix lloc i ell es veurà obligat a triar. Aquí deixa'm dir perquè ja me veig que algú aquí pot fer una interpretació de gènere i de que és una pel·lícula masclista i que ell és un vell verd i no sé què. Ell és francès. Ell és francès, correcte. Ja està. Vale? Quan nosaltres diem que ell trie, no és en el sentit de que té allí tres objectes que ell pot elegir i ves canviar quan vulgui, sinó que ell realment ha de fer uns equilibris per considerar què li aporta cada noia, i les noies al mateix temps també tenen la disjuntiva si volen ser segon plat o primer plat o els hi convé estar amb el noi o no. Vull dir que al final les noies també elegeixen. És un petit drama amorós d'estiu, Portbou estiu del 84, i quan han passat 10 anys encara te'n recordes de quan havies anat allí i això. Que vull dir, al final, la pel·lícula en si, és a dir, parlar de la pel·lícula en si, no hi ha molt material per parlar de la pel·lícula en si, però el que podríem parlar més és del que et queda, del regust que et queda quan veus els tipus de pel·lícules que fa
que fa l'Eric Romer. Sí, jo he de dir que no havia vist cap pel·lícula i aquest estiu, al confinament, doncs vaig començar amb el Raig Verd i ja no he parat. És a dir, n'he vist potser 5 o 6 ja. Ha sortit el Raig Verd, de Rayon Vert, en francès, que també és un llibre de Jules Verne. Sí. Estic El llibre de Jules Verne. Sí. Doncs, ja que hem parlat d'aquesta pel·lícula, a mi em sembla millor. És el que té el conte d'estiu, és que almenys jo no acabo d'empatitzar i no m'ho acabo de creure, creiem. Bueno, jo t'he de dir que sí que haver d'elegir entre 3 noies, doncs, personalment no m'ha passat mai, òbviament, però sí que he de dir que jo m'ho crec, i a mi la pel·lícula em va agradar bastant, i jo sí que m'ho crec, perquè sí que tinc amics que li han passat coses així. És a dir, tinc amics que sense voler-ho, realment, s'han trobat en la disjuntiva de que diverses noies van al seu darrere i realment no han sabut què fer i s'han trobat en un moment de col·lapse que no han sabut cap a on tirar. Diu una cosa de la pel·lícula que va de... Hi ha un element que jo no acabo d'entendre tampoc, vull dir, no acabo d'entendre per què ho fica Romer, que és l'element aquest de... O sigui, el mar està molt present sempre en les pel·lícules seves, però aquí està molt present el corsari i aquest aspecte. I no ho acabo de veure, la veritat. Jo crec que és un homenatge a la Bretanya, crec. D'acord, sí. Jo no he estat a la Bretanya, però sí que per lo que vaig llegir és un microcosmos especial amb moltes, bueno, com amb les arrels celtes i tot això que tenen allí, bastant diferent de lo que és la França com ho coneixem, i jo crec que deu ser un homenatge i tal, m'imagino. A més que, efectivament, les platges aquestes de Sant Malo i tal, que me sembla per on passa això, hi havia molts corsaris. Per cert, perdona, dato, però el carrer on visc ara, el nom és un corsari, que ho vaig buscar ahir, i és justament un corsari que va néixer aquí a Sant Malo. Perdona el dato, però... No, carat, no, interessant. Bé, doncs deixem-ho aquí. Jo només per acabar, jo recomano molt que la gent intenti de veure alguna cosa d'Eric Romer. Jo crec que pot començar amb qualsevol cosa, i si li agrada, que és el que em va passar a mi, i no tant a l'Isaac, però una mica, perquè ha seguit veient-ne, doncs animeu-vos, perquè està molt bé, perquè a més els guions estan molt bé, fan molt bones converses, us sentireu molt identificats, jo crec, amb una cosa, amb alguna pel·lícula, amb algun personatge o altre us sentireu molt identificats, i després que fa uns càstings molt bo. I els actors sempre ho fan molt bé tots. Vale, doncs ho deixem aquí, Isaac. Perfecte. Vinga, molt bé. Anem amb el personatge que, bueno, en fi, no dic res, ja... T'ho deixo a les teves mans. D'acord, vinga. Vale. Adéu. El personatge. La Gois Divin me los toca muchísimo, y más ahora, en esta Barcelona que nos iguala a todos y en la que los supervivientes de aquella supuesta ciudad de izquierdas y divina tienen el mismo miedo que las viejas olas del Raval. Me río yo de eso de izquierdas y divina, pero del miedo de una abuela no me río. ¿Quién se atrevería? Així comença un article del Mundo del 23 de març d'aquest any d'una abuela, d'una àvia que estava en una residència, ja no estava sola al Raval, i segons se sap no va morir tan sola en aquella residència, i aquesta persona és Carmen de Mairena. Sempre hem buscat un personatge grotesc a les nostres vides, un personatge que ens faci sentir millor, i la televisió ha marginat el circ. El que abans era la dona barbuda, ara ho aporta la televisió, en la superficialitat com el canal de moda. I més enllà de la mòrfia labial i els seus pits de plàstic, del seu humor i els seus rodolins tan famosos que han quedat per la posteritat, com
soy una mujer completa, tengo polla, tengo tetas, o todo lo que tengo de morro, lo tengo de potorro. Aquest humor fàcil, aquest humor de mal gust, que tot i que ningú li va demanar que en recités Rimbo, però això és el que buscàvem. Això era el que buscàvem quan la vèiem i ens en rèiem al veure-la i vèiem quin personatge més friqui, però realment no sabíem qui era aquesta persona, o si ho sabíem no ho volíem veure. Carmen de Mairena va néixer el 1933 a Sarrià i ja de ben petit va cantar pel passeig de la Bona Nova amb el seu nom, que era Miguel Brau. I el 59 va començar a actuar als cabarets d'aquella època, al Copacabana, per exemple, que ara és el Museu de Cera de Barcelona, que està a les Rambles, a mà esquerra, baixant. I ella va ser una persona, o ell, perquè realment ella, Miguel Brau o Carmen de Mairena, mai va voler ser una dona. Ella es va ficar a pits perquè un desgraciat del que es va enamorar, li va dir: si yo solo te quiero si te pones unas tetas. I Miguel Brau, que estava enamorat, doncs ho va fer i es va ficar uns llavis en aquell temps que la cirurgia plàstica es feia amb plàstics líquids i que qui li va fer no era ni doctor, ni metge, ni res. Doncs ella es va arriscar per amor. I ella va voler ser lliure en un temps on era difícil ser lliure, en un temps on la llei de vagos i maleantes era el primer. Ella va rebre 1.000 pallisses, 1.000. Se li recorda també una frase que va dir sortint de la presó, que un mariquita me depiló la cara i se me infectó les pallisses que li fotien allí dins. Després de sortir de la presó, no va ser ben vista dins aquells cabarets, aquells llocs on ella cantava la copla, i va anar a Gavà a treballar de peó. Però més tard va tornar a actuar i allí va conèixer a Carmen Sevilla, a Marujita Díaz i tot lo d'aquell moment. Més tard va acompanyar un amic a un càsting del programa Força Barça, que el feia Alfonso Arús, i en veure-la, doncs l'Alfonso Arús va dir me la quedo. I així és quan ella va fer el salt a la fama a la televisió. Després va fer un partit polític, el Cori, i amb 70 anys també va fer unes pel·lícules low cost que va dirigir Dinio, per cert, i una d'elles era Soy puta, pero mi coño lo disfruta. El 2016 va marxar del seu pis del Raval, en el que no sé si passava por o no, allí al carrer Sant Ramon, on es prostituïa, on li havien donat pallisses, on també hi havia altres prostitutes que li pagaven, segons diu, uns 5 euros per utilitzar els seus llits, i va marxar a una residència. I pels carrers del Raval s'hi van poder trobar els mobles i les fotografies i els records tirats pel terra. Espero que us hagi agradat el personatge. Gràcies per escoltar-nos un dia més i fins la pròxima. Una abraçada. Estoy perdido y no sé qué camino me trajo hasta aquí. Estoy vencido y será mi destino sufrir hasta el fin. Siento aquí en mi pecho el remordimiento de mi padecer. Pues me duele el alma, vivo con la angustia de mi padecer. Hoy me arrepiento de haberte dejado tan
sin mí. Tanto he sufrido que hasta en mi delirio me acuerdo de ti. Hoy vago solo en el mundo sin ti. No sé si pueda volverte a besar. Y como un niño me pongo a llorar porque ya te perdí.